Bon dia, benvinguts al Fòrum d'Empreses de l'ESEIAT. Aquest fòrum el que pretén és posar en contacte les empreses amb el talent, el nostre estudiantat, per tal de que puguin conèixer quines possibilitats de futur tenen. Us convido a que passegeu ara per aquests estants. Benvinguts. Tu has estat estudiant d'aquesta escola fa uns quants anys. Ens podries explicar la teva experiència? Doncs jo vaig entrar a Technip Energies a través de la borsa de treball de la universitat i de becari em van proposar també de continuar i des de llavors porto 18 anys. Vaig començar des del Departament d'Estructures i fins ara que soc director del projecte i responsable dels enginyers joves que entren a la nostra empresa. Ens estem buscant estudiants que tinguin moltes ganes d'aprendre perquè creiem que el coneixement no s'acaba quan surts de la universitat. Quan arribes a l'empresa, a la nostra empresa, t'ajuntes amb molts professionals que tenen molt coneixement i és una gran oportunitat per a ells per créixer com a persones i com a professionals. Quin és el tipus d'estudiant que heu vingut a buscar? Quin és el seu perfil? Nosaltres habitualment busquem enginyers industrials, químics, mecànics o inclús de disseny i desenvolupament de producte. I al final busquem persones proactives, amb ganes d'aprendre i de treballar i que vulguin aplicar i aprendre amb nosaltres. A l'ESEIAT trobem diferents perfils i oferim un programa molt ampli amb molts tipus d'enginyeria que en aquest sentit a nosaltres ens encaixen molt i normalment sempre estem en col·laboració amb els vostres estudiants i són molt bons perfils que s'incorporen amb nosaltres. Un alumno podría comenzar en algún departamento técnico que tiene a su vez muchas salidas, ¿no? Por ejemplo, empezar en un área de calidad o de procesos o supply chain, por ejemplo, te da muchas salidas, no solo a nivel nacional en Cataluña, sino también a nivel internacional. También la empresa tiene un área formativa que ayuda a los trabajadores a poder desarrollarse y al final esto, poder dar el salto a otro país incluso. La parte positiva también es que no por empezar en una área te quedas estancado en ella, sino que hay oportunidades de ir a esta área, luego saltar a la otra y ir adquiriendo poco a poco esas habilidades y competencias que te permiten asentarte en esa posición o ir hacia otra. El meu somni és estar treballant d'enginyer, però d'una manera que estigui motivat, amb projectes interessants, que pugui desenvolupar el meu coneixement i pugui veure coses que m'agraden i tenir nous reptes sempre. I estic aquí al fòrum per veure una mica les empreses que hi ha, per veure el món laboral i la veritat que és bastant bé perquè pots veure com contactes amb les empreses, que et demanen els teus currículums, tot això, i és bastant interessant. Oportunitats per poder fer pràctiques, sobretot de cara a l'any que ve, i nosaltres venim també a exposar EcoRacing. Tenim un stand on exposem el nostre projecte, que estem fent un cotxe elèctric, i estem allà. Home, una oportunitat per veure quin és el següent pas a la nostra carrera laboral i per veure què fem ara quan acabem els estudis. El que ens interessa més és que estiguis acabant la carrera, a priori, que s'entén, i estudiants de pràctica, sobretot. Estudiants també jo. Ara està acabant la carrera, sí que és un perfil bastant bo. Hi ha una miqueta de tot, des de sostenibilitat fins a tots els àmbits que es porten ara, passant pels vehicles, per temes de l'OPC, coses així. Doncs crec que és una gran oportunitat per tots els estudiants per conèixer noves empreses de cara a buscar pràctiques o futurs llocs de treball. Aspiro a poder ser una gran enginyera que porti a la societat idees innovadores que puguin tenir una gran repercussió a la societat i ajudar a la gent en el que pugui.
Nosaltres tenim un programa, que és el programa Ritex School, que el que fem és incorporar gent jove. Des de l'inici forma part d'un projecte tant nacional com internacional, amb grans empreses a nivell aeronàutic i d'automoció, i el recorregut és fins on ells vulguin. Et poso com un exemple, el nostre director d'operacions d'avui és un antic becari de la UPC, el nostre director de ventes d'Aritex és un antic becari de la UPC. Per tant, és tan difícil trobar aquest tipus de perfils que el que volem és que vinguin, es quedin i creixin amb nosaltres. Quin seria l'itinerari professional que podria tenir un estudiant que comenci fent pràctiques a la vostra empresa? Nosaltres tenim un programa específic per als estudiants que es diu Youth Talent Program. En aquest programa, que dura 2 anys, el que ens interessa és que estiguin quan més temps millor amb nosaltres, que comencin a tercer i fins i tot quart, i si fan el màster també, perquè oferim aquest programa en el que, a part de l'ajut econòmic, es donen xerrades tècniques amb directors de projectes superxulos, grans projectes de CENER, i xerrades a nivell d'habilitats profesionals. Llavors, a partir d'aquí, la idea és que es quedin en plantilla. CENER está dividido en CENER Ingeniería y CENER Aeroespacial. En CENER Ingeniería tenemos las mayores obras de infraestructura del país, como las líneas de alta velocidad, diseño de aeropuertos y infraestructuras energéticas, como la nueva regasificadora de Alemania y parques eólicos offshore. Luego en Aeroespacial pues colaboramos con la Agencia Europea Espacial para satélites y para telescopios. Bueno, en GTD nos caracterizamos por ser bastante flexibles con el horario, entonces les pedimos un horario de 20 horas semanales y nos adecuamos a los estudios que tengan, si están realizando la tesis, somos como bastante abiertos en esto. Nosaltres a GTD som una empresa de software crític i com a tal tenim projectes molt lligats a tot el que és el segment terra i el segment mercat del sector espacial, en aquest cas en particular amb l'Agència Espacial Europea, amb l'Agència Espacial Francesa. Nosaltres sempre ens dediquem a tot el que té a veure amb les interfaces entre el llançador, la base de llançament, el seguiment del coet, la telemetria, instrumentació per satèl·lits, tecnologia quàntica. Tenim un ventall de possibilitats dintre del sector espacial, sempre amb aquest perfil clar de software, de programació i d'aplicacions, diguem-ne, a operacions espacials. Molt bé, em sembla una bona idea per veure una mica les empreses que hi ha tant al teu sector com a altres que són bastant propers i per poder veure una mica quines opcions tenim més enllà. Recomano a les noies que si és un món que els agrada, doncs s'atreveixin a provar-ho, perquè avui en dia ja està canviant molt i poden trobar el seu lloc. Mirar una mica les empreses, a veure quines poden aportar més o no les pràctiques. Jo, per exemple, faig electrònica i som molt poques a classe, potser som 5 a classe de 60, i jo també dic que vingui una mica que per ser electrònica, que està molt socialitzat amb homes, no té res a veure perquè jo em fa i no és perquè sigui home, si t'agrada ho fas i ja. Comencen parlant de que volen perfils d'enginyers, mecànics, elèctrics, però al final tots acaben dient si ets enginyer saps una miqueta de tot, així que estem totalment oberts a qualsevol perfil d'enginyer. Al final tota una empresa necessita una miqueta de cada sector per poder arrencar. Sí que m'agradaria estar en un sector més creatiu de desenvolupament, d'innovació, de portar una miqueta a la societat aquest grau d'innovació de la indústria. Al Fòrum ESEIAT tothom hi guanya.